Una macrodiscoteca obre a Sabadell. Té capacitat per més de 4.000 persones i està situada a la coneguda com a Zona Hermètica. En els primers anys es converteix en un referent de la música màquina. De fet, el seu DJ principal ha passat per diferents discoteques i ha vist l'evolució d'aquella música que pujava de València. Però a finals dels 90 i a principis del 2000, la música electrònica està vivint un canvi molt important a nivell internacional. A Europa, a països com Alemanya, Holanda o Anglaterra, ha sorgit un nou estil anomenat Progressive Trance, i aquest so europeu arriba amb molta força a Catalunya i es comença a convertir en una nova tendència. A poc aquesta discoteca va fent un canvi natural cap a aquest estil musical. És un punt més pausat, amb produccions potser més treballades i amb un so molt internacional. Els DJs principals són David Olear, Abel Almena i també Alberto Tapia. Durant molts anys aquesta discoteca va ser un lloc sagrat per molta gent que cada cap de setmana l'omplia. El pàrquing estava ple de cotxes amb adhesius gegants amb el nom de la discoteca. I moltes persones també portaven amb orgull la samarreta oficial. Però a poc nous gèneres musicals com el house i el reggaeton van començar a arribar a casa nostra i la discoteca es va anar buidant. Finalment, l'any 2004 va tancar les seves portes. Però des d'aquell moment fan festa recordant el que va ser aquella època, una època completament màgica. En una discoteca on els llums, l'ambient, la música, tot era immillorable. I suposo que si has arribat fins aquí saps perfectament que estic parlant de l'àrea Concord. En fi, recordes aquesta discoteca? Hi havies anat? Deixa'm-ho comentaris, va. I si t'ha agradat aquest vídeo, no dubtis en posar-li like, comentar i seguir-me, que no costa res, home.